penya al CUC l'any 2003 i que alhora va ser finalista en el concurs de composició de Callosa d'en Sarrià del mateix any. És tot un luxe poder comptar amb l'autor d'aquesta marxa entre nosaltres. Els nostres músics es posen baix la batuta de Juan San Juan Rodrigo. Un fort aplaudiment que puja a l'escenari i amb tots vostès, Peña CUC.